T'imagines que 243.000 vegades a l'any sense aquest renou d'avió? I estem a l'aeroport de Son Sant Joan, a Palma. L'aeroport de Son Sant Joan és la primera causa de gasos d'efecte hivernacle a les Illes Balears. L'aeroport és el principal responsable de l'arribada de turistes a les Balears. L'any 2024 varen passar per aquest aeroport més de 33,8 milions de passatgers. Això suposa més de 240.000 operacions anuals. Tot i parlar-nos de turisme sostenible i de mesures per contenir el turisme, l'any 2025 s'incrementen aquestes xifres. Al juny de l'any 2025 s'ha incrementat més d'un 1,9%, arribant en un mes a més de 29.000 operacions. L'any 2024 arribaren a l'aeroport de Son Sant Joan més de 17.500 jets privats. Les solucions que es plantegen a la indústria de l'aviació és de créixer i limitar el número de vols. Una altra de les solucions és posar taxes als viatgers freqüents. Qui més viatja, que més pagui. Una altra de les solucions és l'impost als combustibles. El querosè i altres combustibles no paguen impostos. No és just que els agricultors paguin per cultivar i el transport aeri no pagui impostos. La quarta solució és prohibir els jets privats.